Doncs tenim amb nosaltres la Núria Calçapeu, joiera artesanal. Bona nit, benvinguda, Núria. Bona nit. Que per cert, haig de dir que duc les seves joies, una de les seves peces, les arracades i el penjoll que duc són de la Núria, aquesta artista mataronina, que abans presentava com a calcògrafa, també m'ha sortit una paraula així, però vaja, ets bàsicament joiera artesanal i també fas gravats, perquè... Gravat calcogràfic. Sí, gravat calcogràfic, exacte, però bàsicament joiera, Núria, sí. Em deies? Sí, sí. Perfecte. Com s'aconsegueix reinventar un ofici amb 10.000 anys d'història? Com es fa això, Núria? Perquè tu has fet. Bueno, una miqueta. Vull dir, de fet, es treballa, jo crec, com gairebé... A veure, no, perquè hi ha les tecnologies noves, però en general es treballa molt. Almenys jo el procés el faig molt com fa la tira d'anys. Però sí que, clar, la part aquesta de modernització a nivell de xarxes socials, a nivell de fotografia i tot això, sí que és, evidentment, és l'actualitat, és el que funciona ara. I com es ven un producte tan artesanal i amb aquest procés doncs, històric i que respecta tant el procés original, com es ven això online? A veure, de fet, online és una miqueta... La gent necessita veure el producte, és a dir, en algun moment l'ha de tocar. Vale? Llavors, sí que venc online, sí que he enviat peces i directament els he arribat a casa i cap problema, però en general la gent, o sigui, jo el que faig és treballar online, és a dir, emails, els envio els esbossos, els dibuixos i tot a distància, però el que sí que en general demanen és, al final, t'ho venen a buscar, és a dir, perquè ho volen tocar, ho volen veure, s'ho volen provar. No forma part, de, vull dir, és com un vestit, no? Vull dir que també és difícil vendre'l online. Clar, clar, és aquell punt de això m'ho posaré i això sí. Està fet d'una manera, té un valor que prefereixo palpar-ho, sí senyora, com dèiem. El caràcter mediterrani del Maresme de Mataró el veiem a les teves joies? Suposo que sí, clar, indirectament, vull dir, de fet, veus? És una pregunta que fa gràcia perquè no m'ho havia pensat mai. Home, sí, aviam, jo m'inspiro molt amb la... amb el que tinc més a prop. Vull dir, m'agrada molt, per exemple, anar a la muntanya, m'agrada molt passejar pel mar, llavors ho busco, encara que sigui indirectament, triant pedres, dibuixant potser unes branques d'un arbre que potser no sé ni com es diu, però vull dir que es troba aquí i no es troba a l'altra punta del món. Sí. Perfecte. I a banda ets professora, eh? També ensenyes el teu ofici. Això es pot fer? És fàcil? Es pot aprendre a ser artista? Aviam, la gran majoria d'alumnes que jo tinc no busquen ser joiers professionals, és simplement busquen potser un hobby o busquen una estona per passar-s'ho bé. Clar, la joieria té un procés una miqueta de... No sé, els meus alumnes sempre diuen ai, és que em relaxo molt. I sí, és veritat, perquè has d'estar molt concentrat en una cosa molt petita i... Bueno, vull dir, els hi ensenyo quatre tècniques perquè puguin realment fer joies, fer-se les seves pròpies joies, però aviam, la carrera de joier és una mica llarga, vull dir, és tot un ofici. Vols dir que la gent no s'ho planteja així de bones a primeres? No. És un plantejament que ve més endavant, potser. És un plantejament que ve més endavant, sí. A part, clar, necessites una infraestructura bastant gran, vull dir, en el reportatge ja es veu, vull dir que tinc unes màquines grosses i la taula i les E, vull dir que tot és una inversió. Està clar. Doncs ens quedem sense temps. Era un petit apunt de Núria Calçapeu avui al Persones FA. Moltíssimes gràcies. Una paraula d'inspiració pels nostres seguidors. El teu factor F, quin seria, Núria? Un ingredient bàsic. La il·lusió. La il·lusió. Doncs amb aquesta il·lusió de la Núria Calçapeu ens quedem avui. Seguim amb el Persones FA.